Som els minoristes del matí de Catalunya Ràdio. Ja hem arribat, ja som aquí. Com cada dia i com cada dijous, hem de tornar a aplaudir perquè hem de dir bon dia a Elisenda Pineda. Com està? Ai. Bon dia, tros de carn amb ulls, què dius? Ai, molt bé, aquestes frases, té, bastant maques, que ens regales. Quan... Però és que t'agraden, sí, jo ho sé. Hem de dir que les fa també fora d'antena, que no es pensin els oients que l'Elisenda només parla així per la ràdio. No, no. Parla així, sempre. Jo vaig néixer parlant així, ja. Que m'han dit, aquesta nena que es dediqui a això de la ràdio, porta-la a la ràdio, que li agrada la criatura. Molt bé, una sorpresa, això. Ma mare. Ah, molt bé. Des d'aquí. Més d'una, Jo les aniré llançant al llarg de la temporada. Convidaria la gent que està a casa que agafi una llibreta i un bolígraf i vagi anotant, mica en mica, i al final de la temporada, el mes de juliol, tindran una mostra fantàstica del que vindria a ser el refrigeri català. Avui has dit tros de carn amb ulls, Sí, és ben bonic això. Ara, bon dia, tros de carn amb ulls. No és bonic? Quan vas per la Diagonal, et trobes una mica que no has vist en 3 anys i de cop i volta tros de carn amb ulls. Home! Molt bé, molt bé. És molt agraït i molt sofert. Bé, ha arribat el moment de qui queda amb la Pineda, com que dijous aquesta setmana, amb qui has quedat? Doncs he quedat amb aquesta dona. Soc l'Anna Tarrés, la exseleccionadora de natació sincronitzada. Què et sembla? Bon dia, Anna Tarrés! Molt bon dia! Molt bon dia a tothom! L'últim dia de l'Elisenda va portar el Xavi Corol a una fira d'atraccions. Gairebé no torna viu, el pobre Xavi. A tu, on t'ha portat l'Elisenda? A mi l'Elisenda m'ha portat a una sala de ball de Barcelona que es diu la Sala Tango. Atenció! Elisenda. Poca broma, Poca broma. Si et sembla, Enric, anem a pams a explicar una mica la història, com va ser la trobada. Això quan va ser? Quan ha estat això? Fa un parell de dies. Dimarts a les 8 del vespre ens hem trobat l'Anna i jo a la porta de la Sala Tango, un lloc molt xulo i on ens van atendre molt i molt bé. Perquè la gent se situï una mica, no és un lloc on punxen les Macedònia, precisament, o sigui que hi va un tipus de gent molt determinat. Vam quedar amb l'Anna, vam passar una estona de guateca i diversió, que m'agrada aquesta expressió també, I ens vam citar, com us deia, a les 8 del vespre. Anna, tu t'esperaves trobar el que hi vas trobar? Com era aquell ambient? Mireu, jo vaig trobar una gran festa, un dia qualsevol a Barcelona, una mitjana d'edat entre 50 llargs i 70. Molta gent ballant, molta gent divertint-se, molta gent lligant, molta gent passant una estona. Hem de dir que tot llum tènua, sofàs d'aquests avellotats que conviden a menjar-se el morro, bàsicament. Una barra de barra. En vam veure algun, Pineda. Les coses són així, les coses són com són, tu. Que tu dius, soc jove i em vaig a menjar el morro amb la gent. Quan arribes als 50, 60, 70, també et pots anar a menjar el morro amb la gent. Que sí, que dius, si vas a la fira amb el Xavi Coral, què fa? Es tira per una atracció. Pues si vas a la Sala Tango, pues ja lo que ja. Molt bé. M'estàs dient que veu, us veu... Ens veiem, no? Entre nosaltres espera, no. Espera, no avancem a conteixement. No avancem cap a conteixement, Roger. Us tenim a les 2, a les 8 de la tarda, a la Sala Tango. A partir d'aquí, què va passar? Va. Doncs mira, només entrar l'Anna ja ho petava. Ho petava molt fort. Vaig veure de coeta de l'ull, allò que dius, aquí, que hi havia un manso que la repassava de dalt a baix. I cap allà que hi anem. Fletxades, com si no hi hagués un demà, vivint al límit. Molta atenció a la floreta que el parroquià en qüestió llença quan ja som a un metre d'ell. Heu sortit d'un altre món. És allò que està ressant a la Verge Maria i apareix igual, Això és arribar triomfant, Anna? Va estar bé. Vaig ballar una miqueta. Sí, després ho explicarem, Però aquest senyor, de bones a primeres, no era l'alcalde Trias, Què ho semblava? Triejava una mica, però no. Alcalde, tu. No ho semblava. Triejava pels 25 gintònics que hi devien haver al cos en aquell moment. La llengua arrossegada se li notava. Era un trasto tradicional, diríem, no? Era una tirada de trastos molt tradicional. Exacte. Parlava d'una tirada de trastos divina, una aparició divina, Molt bonic. Anna, jo no sé tu, però jo no m'esperava aquesta eficiència festejadora. Tu et va sorprendre que aquest senyor t'entrés amb aquesta floreta o no? Mira, el que va sorprendre sobretot és veure aquell ambient de ball on, com la vida és un tango, no? Veies a gent elegant, sensual, ballant apassionadament, vibrant... Sí, però el senyor aquest què? El senyor aquest em va agafar i em va donar quatre... Sacsejades. Sí. I... Escolteu, que em va dir que en sabia una miqueta, Pineda. Tu vas estar allà, Jo vaig veure tot. Les passes, l'haver estat tan sincronitzada, crec que m'ha servit per sortir de l'aigua i fer... Paolo Cometo, corresponsal del Corriere de la Sera, seductor, podríem dir. Tu, com a professional del tema, tu què els haguessis dit a l'Anna i a l'Elisenda si te'ls haguessis trobat en una sala de festa? Si m'hagués trobat a la Pineda i a l'Anna...
si ens hem de posar un tema religiós, hagués dit, per exemple, si arribo a saber que els àngels poden entrar en aquesta sala, m'hagués portat un reliquiari. Oh! Oh! És un professional. Paola, no, és un professional. No crec que haguessis lligat gaire, eh? No. Doncs sí, allà sí, eh? Ho hagués continuat provant. No? Sí. Ah, sí, s'ha d'intentar-ho. Bé, clar, per tant, sí. Us veu haver de mimetitzar amb l'entorn que us veu trobar. Sí, exacte. L'Anna es va haver de presentar moltes vegades a les personetes que corrien per allà, perquè, clar, s'han de fer les coses ben fetes, oi que sí? Aquest senyor, que et va dir que semblaves una mare de Déu, Anna, també te li vas presentar. Atenció. Soc l'Anna Tarrés, la exseleccionadora de natació sincronitzada. Ah, molt bé, encantat, estupendo. Bueno, digues que em va d'estupendo, encara que tinc la farmàcia aquí a Horta. Sí. Això, bueno, fantàstic. Aquell home en aquell moment anava més perdut que un gat en una fàbrica de sifons, eh? Anna Tarrés, va voler quedar bé, eh, que sí, Anna? Va voler quedar bé, sí. I no sabia ben bé qui eres, oi? Però... És que penseu que hi va cada dia. Sí. No té temps de mirar la tele, la natació sincronitzada. Ell viu allà. Home, la paraula sincronitzada em sembla que no sap què vol dir, eh? Perquè... És sincronitzada. Hòstia, com ha de coordinar la paraula allà. Però... Que, per cert, de tango de moment no he escoltat cap, eh? Cap tant. Oi, semblava espera. Més la música d'una fira. Sí, home, d'una fira no, que és ben bonica la música que posen, eh? Dels atos de xoc. Aquest senyor, però, ho soluciona ràpidament, eh, Cassiana? Gràcies a l'experiència adquirida amb els anys, clar, fa una finta professional i li etziba això a la Terrés. Vale, ara sí. Ara. Sí, home, clar. Deixa't donar-te un petó, dona. No sé, però tinc algun. Home, clar. Que en la música i tal, escolta, una barreja no se sent. Clar. I estic impressionat per vosaltres, també. Sí. Bueno, i què feu aquí, vosaltres? Ha deixat anar la frase magistral. Es le estudias o trabajas del segle XXI, eh? Què fas per aquí? Què fas per aquí? I si vens molt sovint, eh? Aquest senyor tenia moltes hores de vol, tot s'ha de dir. Qualsevol de vosaltres ho deixeu anar i us toca pagar la Fanta, ja t'ho dic ara, eh? No va estar gens malament, eh? Tu, aquest senyor, vols dir, Anna, que si et deixo 10 minutets més no... No. Dic que et pagui la Fanta, saps? Home, no és el meu estil. No és el meu estil de festa, tot i que reconec que hi ha gent a Barcelona que s'ho passa bé, que sap divertir-se, que sap omplir aquests espais buits que tenen les seves vides i que la Sala Tango és un lloc excepcional i fantàstic. Clar que sí. Doncs no et vas quedar curta, Anna. A veure, no. recorda-m'ho, sisplau. No. L'Anna no es va quedar curta perquè va contraatacar. M'estic convidada per Catalunya Ràdio a fer un programa especial, a conèixer llocs especials, a tenir experiències especials. Primer, ens ven molt bé l'Anna Tarrés. Gràcies, moltes gràcies. Estic convidada per fer un programa especial. Som nosaltres el programa especial. Dóna-li entrades amb ella. Sí, vols al teatre, tenim entrades de teatre. En tenim ple, només em va faltar dir-li que era especial ell, però sí que és veritat que ella... Quan ella et va tirar la floreta, Anna, vas voler... Esplaiar-me. Ara. L'home estava sol, pobret. Sol, que em va fer una llestimeta i em va fer coseta i no vaig poder evitar-li fer-li una pregunta. I la resposta, val a dir-ho, és de l'INCE. Que no balla, que no té parella. Sóc professor de ball. Podria ensenyar l'Anna algun pas de ball? Home, per mi seria un honor ballar amb ella. Anna, vas aconseguir ballar amb aquest senyor? Sí. Oh! Ja em nota, eh? Sí, la veritat és que sí. A mi em va espantar una mica. Perquè et va fer una estrabada, no, Anna? Una estrabada, em va portar d'aquí cap amunt i cap avall, sí. em va voler fer un selfie, em va voler demanar el número de telèfon, això anava tot una mica massa ràpid per la meva naturalesa humana. A més, la música que posaven en aquell moment era salsa, no estàvem ballant un vals vianès, precisament, era salsa i el moviment de cadera del senyor, jo crec que es devia posar greix alguna cosa a la cadera, perquè era, t'ho prometo, eh? Saps el demonio de Tasmania? Ja, jo no vaig poder veure, l'Elisenda estava prou enfeinada. Jo em vaig quedar parada. Les passes. Molta por, vaig passar molta por, la veritat és que sí, eh? Oh, que ets mentidera. No, i ara. Doncs amb aquesta por, i veient que et desmuntava, filla meva, i que l'hauríem de fer pagar per nova, el vaig aturar amb la primera excusa que em va venir al cap. Carlos, estava arrambant l'àpid, eh? Home, és que estic aprofitant la feina, tu. Ah. No, i així no me la deixo. Et
barra en va, Anna, digues la veritat. Una miqueta, però ja se sap que quan un balla, es balla... Escolta'm una cosa, quina expressió has dit que me l'apunto? Arrambar l'àpid. Què és arrambar l'àpid? Això és de tota la vida. Arrambar l'àpid vol dir ballar molt enganxat l'un amb l'altre. M'entens el capullí? És allò amb la tonteria. Una mica amb la tonteria i aquestes coses. He de dir que el senyor va ser molt respectuós i les mans van estar sempre al lloc on havien d'estar. Però sí que no passava l'aire per allà, Anna. Deixem-ho córrer. Sí, però allà van passar l'aire. Intimitat, sisplau. Tu que ets una professional del ball dins de l'aigua, què tal ballar amb un professional del ball com aquest senyor fora de l'aigua? Què tal aquest tema? Bé, a mi m'agrada ballar, A mi m'agrada ballar i, per tant, quan trobes un bon ballador que et guia i que et fan aquí amunt i avall, està bé. Aquest és una mica la... Exacte. No el vaig corregir, no el vaig dir, tu, no, el pie, m'has arribat, tu. No el va renyar en cap moment, eh? No el vaig renyar, Era una mica fosc, la música era forta, hi havia molta gent... Tampoc sabies ben bé què et passava en aquest moment. Exacte, tampoc. Avui em tenies el cap i els peus, va ser un moment que algú em tregui d'aquí. Bé, doncs vam aconseguir separar el Carlos de l'Anna i en aquell moment, amics, és quan arriba el moment de la música romàntica i va sonar música italiana. Non è che non ti voglio più. Per tant, amics meus, desempalleguem el bo d'en Carlos i observem les parelles que han tingut sort i que desfilen cap a la pista a fer-se, arrumacos i carantonyes. Anna, hi havia molta gent a la pista de ball tocant pel pisos, eh? Apunta-la aquesta també, Lucena. Tocant pel pisos, important. Tocant què? Pel pisos, pel pis, allò que tens que hi ha última hora et penja d'aquí. O Michelin. Exacte. O Michelin. Saxonet. Saxonet. Hi havia gent saxonejant-se, entre ells. Tocant molt saxo, allà. Sí. Saxonejant-se. I nosaltres vam voler boicotejar, oi que sí, Anna? Sí. Tu vas voler boicotejar i vas anar directament a una parella. Però no vaig ser... A veure... Encantadora. Ara us pensareu que jo tinc mal perdre i que és com que estic soltera. Vaig a separar totes les parelles que trobi. Ja l'has deixat anar, no? Ja l'has deixat anar. Espera, Pineda, dic que estàs soltera. Sí. Jo també. Però tu no tenies nòvia d'aquest estiu. Jo vaig tenir una nòvia, princesa èrtica, però ara només per internet. Li va durar una tarda. Quina llàstima, a mi també em dura una tarda. Vol que quedem el divendres? D'acord. A la sala tango? No parleu de vosaltres, hem de parlar de l'Anna, eh? Ja parlarem de vosaltres quan no hi hagi l'Anna a l'estudi. Després fem un selfie, si vols. Vale? La intenció era tallar el rotllo d'algú, oi que sí? I vam veure una parella. Com eren aquesta parella? Una parella joveneta, tirant a joveneta, que estaven molt enganxadets. I la sorpresa va ser, explica-ho tu, no? Exacte, quan vam anar, l'Anna es va presentar, vas començar a donar pistes, i fins que no van endevinar qui eres i la reacció que van tenir, va passar això. Que la coneixen, aquesta noia? Doncs ara mateix no. Què és de televisió? És política. Esports? Esports. Natació sincronitzada? Ballar dintre de l'aigua? La Gemma Mengual, no. L'Anna Tarrés. Anna Tarrés. Podem escoltar aquesta dona del final, Pep, sisplau, quan puguis? Sí! Mira, escolta. L'Anna Tarrés. Anna Tarrés. Ara sí! Quina il·lusió. Va venir cap a mi, es va tirar cas vive a sobre, em va donar un petó, una forta abraçada, estava molt emocionada. Clar, però és que tu venies de centrifugada amb el senyor Demonio de Tasmania i se li llença aquesta senyora com si no hi hagués un de mal damunt, que jo pensava que ja et mossegava aquí, el que vindria a ser el coll. Quina il·lusió, nena, que ets guapa! Que sí, ben bonic, ben bonic. El que sí hem de dir és que aquesta parella era una parella molt curiosa, perquè de la manera que es tocaven, s'abraçaven i ballaven, nosaltres pensàvem que allà hi havia un rotllo de feia anys. Ah, que no? Ho vols escoltar? Clar. Quant fa que esteu festejant? 5 minuts. Oh! M'he confós amb son germà! I tant que m'agrada, i aprenc molt amb ella, Amb 5 minuts n'aprens molt. Amb 5 minuts aprenc molt, de veritat que sí. Bueno, això a vegades passa entre germans. Los Lannister, no sé si és un Juego de Tronos, però allà s'arrapen el pepino, també. Que aquest home el confonen amb el seu germà i ell no diu res. I tira, I ella tampoc, T'he confós amb el germà, però vinga, anem a fer un pepino. Estaven encantats de que nosaltres els ajudéssim a trencar el gel i després d'aquell
d'aquells primers moments, no sé, quan vam marxar ja no sabem el que va passar. No, perquè si en 5 minuts ja es tocaven així, al cap d'un quart d'hora, jo no vull saber on devien acabar. El que sí que està clar és que la senyora portava una cosa molt estranya en el refajo, el que diria ser en el viso de la faldilla, i duia una cosa una mica estranya, oi que sí, Anna? Mireu, a mi em va fer molta gràcia, perquè portava una faldilla llarga, amb doble viso, i al viso de sota hi havia una butxaca, i en aquella butxaca hi havia la butxaca de les sorpreses, i anava traient cosetes. Una de les coses que va treure és un carmelet, suposo, per això de donar el petó i que la boca tingui un bon sabor. Exacte. I no sigui una mica ranci. També ens en va repartir nosaltres, eh? Sí, sí, que va dir, sí, teniu nenes, teniu nenes! Que són paratos, que són paratos! Ara sí! La senyora molt contenta. Ara sí! I col·lega ultra també portava. Sí, també portava. Perquè a vegades un morreo a segona quina edat. Sí, senyor, i una làmpara de peu i un koala hi duia. Ben bonica. La cosa no acaba aquí i amb això ja posarem el punt i final a aquesta trobada tan magnífica que vam passar amb l'Anna. I és que vam demanar pels seus noms, per com es deien, per dir-ho a la ràdio i que tot Catalunya sapigués que havia nascut l'amor. Atenció. Com se diu vostè? Jo em dic Raimon, Raimon. Molt bé, i vostè? Jo també! Raimon en cova! Per favor, hem de tornar a escoltar aquest fragment, perquè clar, no pot ser que... Escoltem-ho atentament. Com se diu vostè? Jo em dic Raimon, Raimon. Molt bé, i vostè? Jo també! Bé, a vegades passa, no és problema amb el mateix nom. La música estava molt forta, les emocions estaven a flor de pell, clar, i això feia que... El seu marit no també pot escoltar el programa de ràdio. Sí, Foli Raimon, és igual, si vol. Per cert, Cartanyà, tu has anat algun cop a una... una sala de balla, sala tango... Hòstia, collons, jo sóc un bailongo, home, jo sóc un balladoret. Sí, sí, a mi em diuen l'incisivo de l'Arturo, em diuen. Ah, sí? L'incisivo de l'Arturo? Sí, sí, no, aquest l'Arturo és un que li va fotre mà a la filla de l'alcalde i se li mouen tots los incisivos, los molars, i tota la boca, saps? Molt bé, molt bé. Fantàstic. Gràcies per la teva aportació, eh? Sempre aquí. Molt bé. Doncs escolta, trobo que us heu passat força bé. Molt. A més, ens van tractar molt bé, eh? Potser molt millor del que esperàveu abans d'anar-hi. Esteu convidats, eh? Sí? Sí, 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 el senyor Simón, el cap de sala, va dir que quan volguéssiu, si els que esteu sense parella o que teniu ganes d'experiències diferents amb gent d'edat una mica avançada, amb molta experiència, se suposa, no? I tant que sí. Tots els trucs els podeu aprendre allà. A més, també hi pot anar gent de 20 i 30 anys perquè és la música dels seus pares. O sigui que les coneixereu absolutament totes, les cançons, i totes ballables, eh? Meravelloses. Jo tinc una pregunta. Sí. Elisenda, què tal, l'Anna, ballant? Bé o què? Molt bé, molt bé. Perquè tu, Anna... Sí, tu, quan allò de la piscina que feu, tu també ho feies, això? Ho fas? T'hi fiques a l'aigua a ballar? O tu ets com el Mourinho que era... No, ara ja tinc una edat, ara ja tinc una edat, però jo no sé si recordes, jo vaig anar als Jocs Olímpics de l'any 84. Què dius ara? Vaig anar a Los Angeles, vaig ser la primera nedadora sincronitzada representant Espanya. És que és molt jove, és molt jove. Sí, clar, no saps la història, no? I a veure si hauràs d'anar a la sala tango a posar-te al dia. I sempre m'ha agradat la dansa. Jo et dic que de petita m'hagués agradat ser ballarina de Fama, la meva època, quan es va estrenar Fama, dic, ah, jo voldria ser això. Després ens hem d'arribar a l'aigua. Però bé, m'agrada. Que també és ballar, eh? Vull dir que també es balla a l'aigua, claro, evidentment. Sí, sí, sí. A mi m'agafaria rampa. No ens podem moure tant. No, ni sí, podem sí ser tan sensuals. Déu-n'hi-do, ni... Déu-n'hi-do. Bueno, jo a vegades mirant a la piscina m'he posat una mica tonto. Sí? Sí? Bueno, no passa absolutament res. L'aigüeta calentona i aquestes coses, no? Escolta una cosa, Lucernas. Sí. Què? Tu què fas, això dels retos i tal? Què? Tu no, el tema piscina, què? Això de, tu t'hi deixen per caïda, deixen baixar... Em vaig tenen per caiguda, sí. Et vaig ficar amb els tiburons. En directe. Per què no fas alguna en piscina? Doncs perquè no s'ha donat el cas, no, perquè no ve d'enlloc. No... Què, tu? Però un número de sincronitzat. A sota la piscina. Bueno, o que no, que sé, que senti un trampolí. Ja t'has un trampolí, tu? A veure un moment. Va, fem això, fem això. Obrim telèfons, obrim línies, anem a regalar entrades. Què vols? Ara vols que jo em llenci des d'un trampolí? Vinga. Espera't, Anna, què et sembla? Vols que sigui un trampolí al Luciernas? A veure si és capaç de saltar d'un cadeu. Escolta, una persona que no és un repte bastant important. Una persona que no s'ha llançat mai, des d'on s'ha de llançar? Ha de començar des de la vorella. Primer des de la vorera, petitó, perquè no li agafi un vertigen d'aquells importants. Vale, 10 metres, hecho. No, però una persona que no s'ha llançat mai no es pot llançar de 10 metres, no? No, 3. 3 metres. De palillo no val. De falete.
A veure. Un faletazo. Vols que et convidem a un altre programa especial i jo em llenço en directe? A una piscina, a una piscina que posarem aquí que a l'estudi. Sí. No, anem a la piscina, una piscina on hi càpiga la mòbil, anem i ens llencem. Fet. No et llances piscina tu, piscina municipal de Montjuïc. Anem a apuntar. Piscina municipal de Montjuïc. Unes vistes de Barcelona impressionants. Abans de que faci fred hauria de ser això. Doncs tu mateix, això comença a entrenar ja i quan vulguis anem cap allà. Un matí, en directe. Sí, des del trampolí va regalant entrades. A canvi de què, Sebastià? Ah, sí, que sé. D'un Bernús. El me gusta en el Facebook o... No sé, com ho feia l'any passat? Sígueme y te sigo. Com ho feia l'any passat? Tu penses en foto en Facebook? Voleu que hem d'aconseguir que la gent ens doni suport. Si no ens donen suport, no ho fem. Vale. Vols dir que necessites claca, Lucena? Sí. D'acord. Bàsicament. Ara que de Catalunya. Posarem al Facebook. Ara ens farem ara ens farem una foto amb l'Anna. Vale. La penjarem al Facebook del programa. Si arriba a 2.000 m'agrada, jo em llenço des de la piscina municipal de Montjuïc. Mira qui en salta, no? Un mira qui en mira qui en salta. Cat Ràdio. Això mateix. Mira, amb una pedra enganxada als ous. A veure, si hi ha 2.500 me gusta, una pedra enganxada als ous i fots des de 10 metres. Vinga, mira, obrim línies. Des del 10 metres, que és el que té realment emoció. 10 metres? 10 metres, així, ho assages una miqueta, tu ben recta. Mira qui li saltaran les dents. Veure, no. Si arribem a 3.000 m'agrada, 10 metres. Vale. Vinga, tothom que està escoltant això. Molt valents aquí. Lucenazo. Molt bé, molt bé. Doncs tornarem a veure l'Anna en aquest programa. Ara ens fem una foto, Anna, si et sembla. Molt bé, sisplau. I posem data, però primer hem de veure si la gent, si els nostres oients responen o no responen. Ja està, Anna, que moltes gràcies. A vosaltres, ha estat un plaer, ha estat una jornada molt divertida. Eh que sí? Sí. Ja ho saps, quan vulguis ens anem allà i després d'after, eh? Bueno, Pineda... L'after una mica d'hora, no? Perquè aquella gent plegava cap a les 9. Em sembla que era una jornada ja trobarem alguna cosa a fer pel mig, no pateixis. Vinga, home, el dia que em llenci de 10 metres amb l'Anna, tu hauràs d'anar a raure, hauràs de venir també. D'acord. Ah, sí. M'apunto. A l'Hisenda, tu del 7, aleshores. Ah, que vols dir de llançar-me? Aquí, farem un mira que salta, s'he llençat tot l'equip aquí. Amb manguitos i burbujitas, sí. Molt bé. Et faràs mal, em sembla. Anna, perdona una cosa, Enric, que... abans d'acomiadar. L'Anna va anar al tango. Hauria vingut aquí i li faràs venir un tercer dia, no? Sí. Molt bé. Dona-li unes entrades. Unes entrades amb ella. T'estimo. Vols anar a veure que t'estimes perfecte i ja et canviaré? Perfecte. Estàs convidada pel Matí de Catalunya Ràdio. Moltes gràcies. Vinga, un aplaudiment. Gràcies.